Èxit d'inscripció als recuperats casals d'hivern. S'han omplert les 400 places ofertades repartides per 8 centres d'esplai. D'aquest total, 351 estan becades per serveis socials, superant la previsió inicial. Com a primer exemple, la 60ena de nens i nenes del grup de colònies Can Anglada. El programa entronca amb els casals d'aquest estiu passat. Així, l'objectiu és oferir educació en el lleure de qualitat, conciliar la vida familiar i laboral i també cobrir una vessant social, garantint els àpats als infants i joves amb més dificultats econòmiques. El que volíem era fer-ho dintre d'un disseny, diguéssim, d'un esquema inclusiu, és a dir, no volem muntar des de serveis socials projectes de menjadors socials per als nens pobres, per dir alguna manera. No fugim del tot d'aquesta idea, d'aquesta visió. El pressupost per reimpulsar els casals d'hivern, que en els darrers anys havien perdut força a la ciutat, surt de dues àrees municipals. 11.350 euros els aporta Joventut per subvencionar les entitats i 35.000 euros, 5.000 més dels previstos inicialment, els posa serveis socials per a beques d'inscripció i de menjador. Una altra 60ena de nens i nenes de 3 a 12 anys participen en el casal d'hivern del centre d'esplai Tremula. A mi m'agrada molt com ens traten els monitors, són molt amables amb nosaltres. M'agraden molt els tallers, juguen amb nosaltres, ens posen música. O sigui, m'agrada una mica de tot. És la primera vegada que tenim una experiència amb el tema de casals d'hivern i la veritat és que el resultat ha sigut supersatisfactori perquè està ple i els nens estan participant molt activament i molt bé. La regidora del districte segon, Lluïsa Malgares, ha visitat aquest casal per conèixer de primera mà el projecte educatiu i social. És una continuïtat dels casals que vam fer ja a l'estiu i la veritat és que en coordinació amb serveis socials que coneix les famílies i els nanos, doncs s'han omplert les places, sí. La intenció de serveis socials, segons la cap de servei, Lucía Linuesa, és donar continuïtat a aquests projectes inclusius, casals d'estiu i d'hivern, comptant sempre amb el suport i l'acord de les entitats d'educació en el lleure de la ciutat. Són els pastorets amb ombres xineses que aquest dimarts han representat els nens i nenes de 4 a 12 anys que aquests dies participen als tallers de Nadal del Museu de Terrassa. La Casa Alegre està a l'escenari de la representació. Per divendres hi ha programat un nou taller anomenat Fem un calendari giratori. Els tallers es fan de 9 a 2 i tenen un preu de 16 euros al dia. El dilluns 30 i el dimarts 31 hi haurà un taller titulat Avi, àvia, com era el vostre Nadal. Finalment, el dijous i divendres 2 i 3 de gener, els infants podran gaudir de la proposta titulada El patge xiu-xiu se li ha girat feina. A banda d'aquests tallers matinals, a la tarda el museu ofereix l'activitat familiar per Nadal als més menuts al museu. Es tracta d'una proposta per a nens de 3 a 6 anys. Aquest dilluns els més petits han gaudit d'un tió al museu. Dilluns vinent, 30 de desembre, es farà un taller sobre l'home dels nassos i dijous 2 de gener un sobre el conte de la Seu d'Egre. Les sessions, que tenen una durada d'una hora, costen 2 euros per persona i es fan a 6:15 de la tarda. L'Autoritat del Transport Metropolità ha congelat pel 2014 els preus dels abonaments integrats mensual i trimestral i, en canvi, apuja els títols de durada menor. D'aquesta manera, els títols s'incrementen de mitjana en un 3,5%. Des de Terrassa i per anar cap a Barcelona, la targeta T+ seguirà costant 105 euros i la trimestral 290. També el títol trimestral T jove per menors de 25 anys manté el preu de 210 euros. En canvi, s'incrementen els preus dels bitllets senzill, la T10 i la T50-30. El bitllet senzill s'apuja en un 7,5% i viatjar cap a Barcelona costarà ara 30 cèntims més fins als 4 euros. La T10, amb 10 viatges, s'incrementa un 5% i ara costarà 27,7 euros. El títol que més s'incrementa, però, és la targeta 50-30, amb 50 viatges durant un mes. S'apuja un 8,4% i valdrà 100 euros. La targeta T-dia, amb viatges il·limitats durant un dia, s'apuja un 5% i costarà 15,25 euros en sentit Barcelona. També s'apugen els preus nominals no integrats de Rodalies Renfe, usats habitualment per anar a Manresa, perquè no es fa ús de la xarxa integrada. El bitllet senzill valdrà 3,4 euros, 25 cèntims més que aquest any. L'abonament de 10 viatges costarà 21,20 euros,
el mensual 62 euros i el trimestral 195,2 euros. De cara al 2014, l'ATM manté els preus socials amb ajuts a les persones desocupades, famílies nombroses i monoparentals i els nens. Juan José López Arribas ha estat el guanyador de la panera de Nadal del Banc de Sang i Teixits de Terrassa. Es tracta d'un donant habitual del grup A negatiu, veí del barri de Campalet de Vistalegre. Aquest dimarts al matí s'ha apropat a les instal·lacions que el Banc Tiamuto de Terrassa per recollir l'obsequi. La panera estava confeccionada amb productes del Celler del Cava, el Mercat de la Independència, els Xixonencs, entre d'altres establiments. La campanya es va posar en marxa a principis de desembre per incentivar les donacions per les festes de Nadal, una època en què els donants disminueixen. Des del Banc de Sang es recorda la importància de la donació. Durant les festes decreixen les aportacions i a principis d'any l'activitat hospitalària augmenta substancialment. Per tant, les reserves queden sota mínims. Ja està tot a punt per la primera edició de la Sant Silvestre de Terrassa, que tindrà lloc aquest dijous per Sant Esteve a les 11 del matí. Aquest dimarts han estat molts els participants que s'han apropat fins a les instal·lacions de Fopar, on s'ha instal·lat la Fira del Corredor per recollir el dorsal i la bossa amb els productes de les empreses col·laboradores. El mateix dia de la cursa només es podrà fer entre les 8 i les 10 del matí. L'organització es mostra molt satisfeta per la gran resposta que ha tingut aquesta prova. La Sant Silvestre ha tancat les inscripcions amb 1.538 corredors, entre la cursa d'adults de 5 quilòmetres i la infantil. Veient que hi ha moltes curses també aquesta data, el 26, doncs vam dir que 1.500 era la quantitat, l'objectiu que nosaltres proposàvem. Hi ha tal quantitat aquí de figures que jo no crec que, a part de la Sant Silvestre Vallecana, puguin reunir tantes corredors. El que sí que està clar de que serà una festa, diguéssim, per a la ciutadania de Terrassa. Adel Meixal, Just Sociats, Mohamed Ben Barca o Abderrahman Aihamush en categoria masculina i Fàtima Lawaja, Wafa Amani i Meritxell Calduc en femenina són tan sols alguns dels atletes del nivell que encapçalen el cartell de la prova. No hi serà, però, Jaume Leiva, que ha estat operat del maluc fa uns dies. El seu germà, en Rubén, corredor ja experimentat, assenyala que la Sant Silvestre ha de convertir-se en la festa de l'atletisme popular. Cada any anava el dia 26 al Masnou o pobles així de Catalunya per fer una Sant Silvestre, i aprofitant aquest any que hi havia a Terrassa em fa molta il·lusió aquesta cursa, i bueno, gaudirem del dia 26, farem una cursa que està a 5 quilòmetres, sobretot ara que està el boom del running i tot això, tema de dones que han començat a córrer, 5 quilòmetres és una distància ideal per començar a córrer. No és una distància molt llarga i per començar a enganxar-se a les curses va molt bé aquesta distància. La sortida i l'arribada serà a la plaça de Can Roca, en un circuit que s'ha definit de pla i ràpid i que està homologat per la Federació Catalana d'Atletisme. Les instal·lacions del Club BMX Terrassa van acollir el passat dissabte la quarta edició del Trofeu Nadal, amb la participació de més de 100 pilots de totes les edats, procedents de diferents punts de Catalunya i fins i tot de Saragossa i de França. El torneig anava molt més enllà de la vessant competitiva, ja que l'objectiu era apropar aquesta disciplina olímpica poc coneguda. A més, al darrere hi havia un component solidari, ja que els beneficis recaptats durant la competició anaven destinats a la Marató de TV3. La prova és exactament la mateixa que si fos una Lliga Catalana o un Trofeu Generalitat o el que sigui. És un torneig que ja s'ha acabat la Lliga Catalana, ja s'ha acabat les Lligues Espanyoles, o sigui, correm per disfrutar i amb solidaritat amb la Marató. Els beneficis, o sigui, ja no hi ha pressions ni de puntuació, ni de classificacions, ni res. Avui toca divertir-se. Tal com indica el seu nom, els premis no eren metàl·lics, sinó productes nadalencs, entre ells diferents pernils, el guardó més preuat pels participants. Per molts nois i noies que s'inicien en aquest esport a través de les escoles dels clubs, va ser el seu primer contacte amb una competició d'aquestes característiques. Per part del Club BMX Terrassa hi van participar un total de 33 pilots, pujant al podi en 8 de les 10 categories en les que l'entitat tenia representació.
El Club Tenis Taula Els Amics va organitzar dissabte la segona edició de l'Open Tenis Taula Terrassa, que va comptar amb la participació de 50 palistes. Entre ells, els agarencs Ramon Mampel i Marc Clotet, jugadors del Centre Esportiu i Recreatiu L'Escala de Superdivisió, la màxima categoria estatal. La jornada va ser de nou un èxit de participació i d'assistència, ja que al voltant d'un centenar de persones es van apropar fins a l'Institut Blanchard per conèixer de més a prop aquest esport i també per veure en acció alguns dels palistes catalans més importants. És un esport molt, molt maco, molt integrador, i aquí a Terrassa doncs, l'estan treballant ara molt bé des dels amics, tenen una bona escola amb nanos i doncs sí, que vinguin, que ho disfrutin, que vinguin a jugar aquests campionats i segur que s'enganxaran. Que és un esport bueno, que practica molta gent, no? Però potser falta aquest empuig a practicar-ho i bueno, per, com dius tu, donar a conèixer doncs, una oportunitat molt bona per aquesta ciutat. Precisament Clotet i Mampel es van enfrontar en la final absolut federat amb victòria pel primer. Tercer va ser Andrés Terrassó, dels amics, Carlos Rodríguez en alaví, Adrià Penedès en infantil, Ignasi Prunés en absolut no federat van ser la resta de guanyadors del torneig. Torrons de blat de moro, de crema catalana amb brownie, de poma tatent, whisky, canyella o de músic. Les pastisseries que elaboren torrons artesans ofereixen un munt de possibilitats i gustos que escapen dels tradicionals de xocolata, crema cremada, pedra i xixona. A la pastisseria Zaguirre, amb més de 30 anys de trajectòria, aquest any han elaborat un torró que també s'apunta a la moda del gin tònic. La varietat també és un valor afegit per a clients que busquen sabors diferents. Els pastissers sempre fem això, vull dir, intentem enganxar-nos a el que està una mica de moda i que la gent ho pot demanar. Aquest any està el de gin tònic, el de mojito també està per aquí, vull dir que està al cap també que ha de començar a sortir, perquè bueno, a més dels de tradicionals de whisky o de ron, aquests nous sabors també enganxen molt. Tot i que la crisi ha colpejat també el sector gastronòmic, els pastissos típics de festes assenyalades segueixen tenint tirada. Renunciar a les tradicions és difícil i cada vegada més el producte artesà està més ben valorat. Jo crec que dels pastissers artesans que quedem, cada cop són menys, tots fem un torró i fem un torró de molta qualitat. I crec que cada any fem més torró. Vull dir que si mirem una mica les estadístiques dels 2006, 7 i 8, tot i que la crisi ha arribat, cada any fem més torró. Llavors vol dir que estem fent bé les coses, que no és un torró que a qualitat preu està molt bé i d'imatge o d'innovació té un punt més potser que l'industrial. El gremi de pastisseria calcula que es mantindran les vendes de torró artesà a les comarques de Barcelona, unes 500.000 barres. Els preus, però, són una mica més alts com a conseqüència de la pujada del preu de l'ametlla, entre 32 i 45 euros al quilo. Cada família es gastarà aquestes festes entre 35 i 50 euros en torró. Un any més i en fan 93, el Social torna a portar escena als Pastorets, de Josep Maria Folch i Torres, a partir del dia 26 i durant les principals festivitats d'aquests dies. En total seran 6 representacions al Teatre Principal, a partir de 6:45 de la tarda. Més de 60 actors pujaran a l'escenari per representar la història del naixement de Jesús, amb un to distès i humorístic i amb els últims avenços escenogràfics. La versió de l'agrupació del carrer Fontvella compta amb una llarga experiència entre els actors que interpreten els papers principals. Que sempre m'ha apostat molt per això, per fer no només uns personatges principals, sinó donar molta canya, parlant des de la direcció en quant a la coreografia de moviments, de lo que s'ha de fer en cada moment. S'encara amb el Satanàs en tot moment, doncs és una mica el valent de la història, doncs de Pastorets és el Lluquet, no? Un valent, a la vegada que és una mica el llest de la història. Però cada any li trobes, doncs, ostres, amb aquest petit detall que diu Albert, doncs, no m'he fixat amb aquesta paraula, la vull remarcar més, o en lloc de fer la pausa on està escrita, trenco el vers i després el torno a cosir, que és la gràcia de la poesia. Hi ha una seriositat que doncs, et permet, d'alguna manera, mantenir aquesta qualitat que comentava abans, de mantenir aquest nivell de Pastorets. Per tant, no pot ser uns simples Pastorets, sinó que han de ser uns Pastorets teatrals i que la gent s'ho passi bé, que per això paguen. L'eterna lluita entre el bé i el mal sorprèn els més petits i reviuen els més grans els Nadals de la infantesa. L'obra, dirigida a tot tipus de públic, costa 12 euros l'entrada, 9 pels menors de 12 anys.
una de les melodies de Verdi que aquest dissabte els alumnes de l'Escola Municipal de Música han interpretat al Teatre Principal. Uns 600 espectadors han seguit el concert que es feia amb un doble objectiu. D'una banda, celebrar el bicentenari del naixement del compositor italià Giuseppe Verdi i de l'altra, recaptar beneficis per destinar-los al Banc dels Aliments, al Rebost. S'han recollit al voltant de 3.200 euros. El concert s'ha dividit en tres parts. Dos grups de cambra han obert l'espectacle interpretant un Allegro i l'Ave Maria. La segona part estava dedicada a les àries d'òpera i s'han interpretat peces d'Il Trovatore, Rigoletto, Macbeth i la Traviata, tot plegat acompanyat amb les notes del pianista Jesús Silvestre. Com a cloenda del concert s'ha rebut el conjunt instrumental i l'orquestra simfònica, que han interpretat peces de Nabucco i la Traviata.